Pues gracias por seguir aquí. Después de las palabras de Monse me queda ya muy poco más que decir que agradecer a todas vuestra presencia, agradecer a las ponentes las intervenciones. Yo creo que yo por lo menos me voy bastante más enriquecida y con la cabeza algo más amueblada, más alertada también y con bastante más encogido el corazón. Pero nos habéis colocado nos habéis colocado el panorama con bastante claridad y sobre todo la sensación también es que no solamente nos habéis dado claridad de lo que está pasando, sino que al menos también tenemos algunas estrategias para poder abordar esto que son los fundamentalismos. Así que, como decía Sandra, y cogiéndome y apropiándose de sus palabras, pongámonos en orden. Y mañana huelga, salgamos a la calle y seguimos de huelga el día 9 y el 10 y el 11 y el 12 y así en lo que nos quede hasta realmente poder hacer nuestros y apropiarnos de los derechos sexuales y reproductivos y no dar ni un paso atrás porque no nos faltan los motivos. Así que, como no nos faltan los motivos, pues andaban compañías y a ponernos en orden y en fila y al carrer. Res més. Gràcies. Bon dia a totes i a tots. Un plaer poder-vos acompanyar en la clausura del seminari. Ja he pogut, m'han explicat una miqueta com ha anat tot el matí, que ha sigut un matí productiu i reproductiu en l'ampli sentit de la paraula, de generar sinergies, de posar en comú, i crec que el primer que hem de posar en comú, i com a mínim crec que és el que em pertoca, és la profunda preocupació que crec que durant el matí heu expressat i que crec que compartim totes i tots, una profunda preocupació. Les darreres dècades teníem la sensació, i també ho hem de dir des d'aquesta perspectiva, teníem la sensació que com a mínim a nivell legislatiu, i ara mateix la Montse quan feia el resum de l'última taula ho situava, que com a mínim a nivell legislatiu avançàvem cap a una societat que garanteix els drets sexuals i reproductius com un dels drets indistriables de les dones que més s'ha vulnerat al llarg de la història, i això també s'ha de dir, les primeres lleis d'avortament, la llei de terminis, la llei d'igualtat efectiva entre dones i homes, la llei contra la violència masclista, totes orientades cap a la garantia dels drets sexuals i reproductius de les dones. Una forma més de la defensa dels drets humans, que això també ho hem de dir i ho hem de recordar en moltes ocasions. Però ara mateix tots tenim una profunda preocupació. Per què? Perquè això que semblava que estàvem interioritzant com a societat, amb els dèficits, amb els reptes que tenim, perquè jo sempre acostumo a parlar de reptes, mai de problemes, sinó de reptes que tenim com a societat, s'estava avançant dintre d'un marc que ha de ser, si em permeteu, el més lògic de tots, que és cap societat es pot permetre tenir el 51% de la societat discriminada, i això passa, en situació de desigualtat, i això passa. I crec que totes i tots som conscients que la desigualtat i la discriminació porta més desigualtat, que més desigualtat porta més discriminació i que és una roda absolutament perniciosa i molt perillosa. El que creien que eren passes sòlides, en aquests darrers temps ens estem trobant que s'estan qüestionant. Que s'estan qüestionant per moviments retrògrades, per l'extrema dreta, per fonamentalismes, per populismes conservadors, s'està qüestionant. I s'està qüestionant de forma directa, però també, i molt perillós, de forma indirecta. Crec que hem de compartir una preocupació
entorn de dir, quan tots veiem l'autobús d'Azteoir, sigui a Catalunya, sigui a l'Estat o sigui en altres països del món, es visualitza de forma molt clara que són uns retrògrades, que són ultradreta, que atempten directament cap a la dignitat i cap als drets de les dones, cap als drets LGTBIs, però el que és molt més perillós són aquells que de forma dissimulada també atempten contra aquests drets. I aquí també tenim una assignatura. I aquí també tenim una preocupació que està augmentant en aquests últims temps. Certs tipus de discursos que des de l'àmbit més polite volen fer passes enrere en elements que havíem compartit la diagnosi i havíem compartit estratègies. Perquè sempre en els reptes hi ha dos elements bàsics: compartir diagnosis i compartir estratègies. I aquesta amenaça no es dona a països llunyans, no es dona únicament a països llunyans amb altres vessants culturals, socials, es dona a casa nostra. I això també ho hem de dir, i ho hem de dir de forma molt clara. Explicava l'exemple del delicte d'odi directament que representa l'autobús d'Azteoir. Però crec que més enllà d'això, el que tenim molt clar és que s'està començant a dubtar sobre elements molt bàsics entorn del dret de la dona al control del seu propi cos. Que s'han introduït debats entorn de l'avortament que fa 15-20 anys no ens haguéssim imaginat. I és així. Aquesta amenaça social i política del nostre entorn té moltes cares i podem parlar de com s'està començant a tenir base partits xenòfobs i masclistes aquí, a l'Estat, a Europa. Heu tingut l'eurodiputat Urtasun, que estic segur que us ho ha explicat molt bé, i com la perspectiva és que el 30% del Parlament Europeu estigui format per forces d'ultradreta, amb tot el que significa. Hem vist com fa res es va intentar canviar la llei de l'avortament i com va tenir fruits entorn dels drets de les dones més joves, que és encara més preocupant. Hem vist com fins i tot se li vol ficar adjectius al feminisme. I això ho hem vist fa poc, adjectius al feminisme. És una ofensiva, i com explicava la Montse, i com crec que heu debatut al llarg del matí, la manera de respondre a aquesta ofensiva és tenir una ofensiva més àmplia, generar encara més sinergies, tenint la capacitat de fer xarxa i de respondre entorn d'un element que és clau: com alineem estratègies des del teixit social, des de les administracions locals, des de l'administració de la Generalitat. Si no som capaços de teixir estratègies conjuntes, d'alinear entorn del treball que hem de fer, i el que és més important, de que aquesta estratègia tingui en el centre els drets, i els drets en aquest cas reproductius i sexuals de les dones, els drets en tots els àmbits, és a dir, aquest triangle entre entitats, administració local i administració de la Generalitat té sentit quan tenim les persones al centre i en aquest cas les dones al centre, el 51% de la població d'aquest país. I és
una ofensiva que també ens ha de fer reflexionar que tenir bones lleis no significa tenir garantit els drets, que també ho heu situat. I em fa molta gràcia perquè del resum que heu fet m'heu manllevat, entre cometes, part del que anava a dir, però és que tenir bones lleis no significa tenir garantits els drets. I això ho hem de dir, perquè encara hi ha molta omertà entorn d'abusos, entorn de violacions, perquè el sistema és un sistema en el qual ens hem socialitzat des d'una perspectiva de no igualtat. I el que és pitjor, hi ha alguna gent que pensa que la igualtat és l'homogeneïtat. I és el contrari. La igualtat és el contrari a l'homogeneïtat. La igualtat el que significa és ser conscients, conèixer i reconèixer la diversitat de la nostra societat. I a partir d'aquest coneixement i d'aquest reconeixement de la diversitat, ser capaços de donar respostes diverses a ciutadanes i ciutadans diversos. La homogeneïtat és el contrari a la igualtat d'oportunitats. És probablement el que fa més mal a la veritable igualtat d'oportunitats, a la veritable igualtat en qualsevol societat. I aquesta és un element que també hem de situar. Com ens podem escapar d'aquesta omerta? Com ens podem escapar d'aquesta socialització que totes i especialment tots hem viscut des de ben petits? Doncs, per començar, sense culpabilitzar no les víctimes, sinó les supervivents. Aquest és el primer element que hem de superar. I crec que ho haig de dir, i ho haig de dir de forma molt clara, en uns anys, en uns mesos, on hem viscut com el propi estament judicial és patriarcal i com es culpabilitza les víctimes, que és la pitjor manera d'afrontar la discriminació, els abusos, les violacions, s'han de dir pel seu nom, que es pateixen en aquesta societat i que en molts casos es pateixen de forma intrafamiliar, amb el que la valentia que té qualsevol dona per explicar que és supervivent hauria d'estar per sobre d'aspectes que hem vist com han volgut justificar que o hi havia un risc per la vida o, en certa manera, el que s'estava fent i el que s'està fent és justificar l'agressió i la violació. I això ho hem viscut en aquests últims mesos. Queda molt, moltíssim per trencar aquest sistema. Queda molt per aconseguir un element que és clau, que és la transformació real. Hem d'aconseguir que la igualtat es garanteixi amb les lleis, però que a la vegada sigui efectiva plenament, sigui real. Hem de garantir totes i tots els drets de les dones. I aquí té un paper molt important la denúncia, la reivindicació, la lluita social i política. Moltes vegades parlem de lluita política i social. No, la lluita social i política. I en aquest costat ens hem de trobar tots per una obligació, i no diré obligació moral o ètica, una obligació de dignitat. Per aquesta obligació ens hem de trobar tots i totes en aquesta denúncia, en aquesta reivindicació, en aquesta lluita social i política. I aquest crec que ha de ser un dels principals motors en els quals s'alinea tota l'estratègia per part del Govern de la Generalitat, per part de les administracions locals, per part del teixit associatiu, també
per tal de moltes ciutadanes que tampoc estan organitzades, però que també lluiten dia a dia pels seus drets, pels nostres drets. Els drets establerts, en aquest cas de les dones, i especialment els drets sexuals i reproductius, s'han de defensar davant de l'onada reaccionària, però s'han de defensar passant a l'ofensiva. S'han de defensar sense tenir cap tipus de pudor per no deixar que l'espai públic, que l'espai comú se'l quedin. No ens podem permetre que sigui qüestionat, com ara mateix passen, el dret de les dones a decidir sobre el seu propi cos. I com situàveu, demà hi ha convocat a una vaga. Una vaga per la qual s'obren els motius. Una vaga feminista, de cures, de consum, laboral i estudiantil. Situo els 4 eixos de la vaga perquè, com bé ha dit la Montse, ja sap quines responsabilitats ens pertoca des del departament. La part del seguiment, la part de garantir el dret a la vaga laboral, forma part del departament que em pertoca coordinar. Intento evitar aquesta expressió que a vegades és molt d'inèrcia del teu departament. No, el màxim que aspirem és a coordinar i aspirem amb tot el que significa, perquè la gestió pública i la transformació política, perquè no únicament fem gestió pública, sinó que estem aquí per fer transformació política, significa coordinació, significa ser conscients de que som moltes i molts i significa de quina manera som capaços de recordar sempre que hem vingut aquí per transformar, que no estem aquí únicament per gestionar, sinó per transformar. S'obren els motius i és una vaga en la que es parlarà de la bretxa de gènere. És una vaga que es parlarà sobre la igualtat efectiva entre dones i homes, però també és una vaga on es situaran els drets sexuals i reproductius, perquè es troben amenaçats i perquè encara no estan garantits de forma completa. Demà el carrer estarà ple, els carrers estaran plens de reivindicacions feministes, de moltes, també de la defensa dels drets sexuals i reproductius. I ho fareu mà a mà, ho farem mà a mà, colze a colze, perquè o ho fem mà a mà, colze a colze, moviment feminista, expertes, ciutadanes, institucions, o no ens en sortirem. Per això tenim aquesta obligació de fer-ho mà a mà. No podem parlar de justícia social, no podem parlar de llibertats, si més de la meitat de la societat està sotmesa. Per tant, demà 8 de març, reivindiquem-ho, més que mai, però a l'endemà també. Els següents dies també. Cada dia s'ha de reivindicar. Dia a dia hem de treballar per garantir tots els drets de les dones. I avui, aquí, el que heu fet és treballar per això. Per això, no el meu agraïment, el meu reconeixement a totes les que dia a dia us involucreu, treballeu, genereu xarxa i no us hem d'agrair res, us hem de reconèixer, que és el que hem de fer. Moltes gràcies, un plaer i un honor poder-vos acompanyar en la cloenda de les jornades. Bé, gràcies. Seré molt breu perquè no vull ser responsable que el conseller ha d'anar al Parlament i ha de continuar amb la política pública, però del que segur que no vull ser responsable és de que vosaltres us acabeu desmaiant aquí dins.
O sigui que només dir-vos que agraeixo molt al conseller aquesta cloenda i agraeixo molt a totes les membres ponents de les taules que han participat, a vosaltres que esteu aquí i ho heu aguantat fins al final. I jo em quedo amb 3 coses, perquè segur que la majoria de vosaltres això de fem aliances, generem xarxa, volem... Totes aquestes coses com a que portem, no sé si anys, si no segles, escoltant-ho i no sabem ben bé. Vale, però sí, però va, i ara on? Què? Què fem? Doncs recullo a totes les meves predecessores a la taula d'avui i em quedo amb 3 coses importantíssimes. Us demanem a vosaltres, a vostè, que tingueu voluntat política, i la voluntat política no vol dir, com molt bé ha dit el conseller, només fer lleis, perquè les lleis no garanteixen, o no només garanteixen, sinó vol dir que ens doneu la veu central, i és una de les coses que s'ha dit durant el matí. Si no tenim la veu com a actores al centre de tota la política pública, tot això no tindrà sentit. Que ens doneu recursos, perquè vosaltres que podeu, ho podeu fer, esteu al lloc per poder-ho fer. No només parlo de diners, però també parlo de diners, perquè sembla que ens faci por parlar de diners. Els diners són imprescindibles, perquè si no morim d'esgotament, com deia aquí la meva companya Maria Luisa. I doneu-nos la tercera cosa, que és protecció. Ens heu de protegir, les institucions públiques ens han de protegir, perquè som defensores i lluitadores pels drets humans i pels drets humans de les dones. A la resta, companyes, des de l'esgotament absolut, o quasi, organitzem-nos, demà fem vaga i seguim, jo crec que ho deixem si de cas per dilluns, ja? Dissabte i diumenge lliurem, algunes. Gràcies i visca el 8 de març.